dia, porqueres! Ho heu sentit bé? Sí, estem de festa major! I per celebrar-ho, l'Escola Frigolet us presenta la Rua de Capgrossos, amb la Gosa, en Morgat, el Bou, l'Home de Cromunyó, l'Ai i el Drac. Aquest any no podran sortir als carrers a ballar, però us animem a seguir-la virtualment des de casa. Bona festa major a tothom!